Bon dia, dijous, d'ambient assolellat arreu de les illes. Ara mateix creixen alguns núvols a l'interior nord de Mallorca i tot això amb una temperatura en conjunt suau. En aquest moment tenim entre 28 a 33 graus, aquí on fa més calor que és a punts de l'interior de Mallorca. Començant, com sempre, veient imatges de les darreres hores, fotografies, en aquest cas, de la lluna d'ahir, que, per cert, avui és el ple de la lluna i així sortia el sol des de les muntanyes d'Esporles, amb algunes petites ennuvolades i també qualque boira. A poc que s'anava aixecant aquest sol i, això sí, ja a mitjan de matí el que teníem era un cel ben blau, sempre en presència d'alguns ennuvolats baixos, amb temperatures fresquetes, podríem dir, a primeres hores del matí, però que en aquestes hores ja fregam els 30 graus, si no els superam, sobretot en molts punts de Mallorca i també d'Eivissa. Fotografies, en aquest cas, des de Menorca, des de Ciutadella, també fa poca estona, cap al nord de Ciutadella hi havia ennuvolades que a poc se van desfent. I ja, les darreres fotografies, en aquest cas, des de Cala d'Hort, amb aquestes aigües i també amb el cel ben blau. Bé, i precisament anem a fer un repàs a diferents càmeres en directe. Primer de tot, tornem cap a Menorca, en el castell, 28 graus, el vent és de gregal, ambient ben estirat, un cel ben blau. De Menorca anirem fins al nord de Mallorca, aquí podem veure com creixen alguns núvols cap al nord de Castilla, 27 graus, tenim ara mateix a Alcanada, el vent és de gregal en conjunt bastant fluix. I si anem un poquet més cap al sud, anem fins al municipi de Llucmajor, aquí la temperatura és un poquet més elevada, entorn dels 30 graus, la humitat també entorn del 60%, i també tenim aquests ennuvolats baixos, en el cas de Llucmajor. I per acabar, anirem cap a les Pitiüses, anem al port de la Savina, aquí la temperatura és un poquet més alta i també tenim sensació de basca amb aquest vent en conjunt que és de xaloc, 32 graus ara mateix. Sí, en aquest moment tenim entre els 28 i 33 graus, les mínimes sí que han estat baixes, perquè, per exemple, en el cas de Campos baixaven fins als 17 graus, igual que també a Sant Joan de Labritja, també tenim molts observatoris per davall dels 20 graus de mínima, per exemple, a Muro, també a Son Servera, a Ferreries, en tot cas, sí que observatoris, com per exemple a Formentera, la mínima era de 24 graus en els Pujols, 22 en el Camerí, 21, per exemple, a Eivissa Vila, 23 a Palma, Portopí. Imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren aquest dia en conjunt assolellat, però sempre en presència de petites ennuvolades. De fet, en aquestes darreres hores també aquests núvols que veiem cap a l'interior nord de Mallorca també fan acte de presència, però en conjunt el que tindrem serà domini del cel estirat durant un parell de dies més. I això sí, el que ja no tindrem seran temperatures tan, podríem dir, suavitzades, perquè, de fet, de moment, la llengua d'aire càlid queda cap a l'interior de la península, però amb vista, sobretot, ja el cap de setmana et situarà a damunt de les illes i tant dissabte com també diumenge parlarem ja novament de valors per damunt dels 35 graus. Això serà ja en vista el cap de setmana. De moment, avui cap vespre sí que tenim temperatures un poquet més altes que no ahir. El vent és de xaloc cap a Eivissa i Formentera, que avui cap vespre pot ser en qualque cop moderat. A l'interior de Mallorca, aquestes petites ennuvolades també. El vent de xaloc pot ser en qualque cop moderat cap al sud de Menorca. Per demà, pot ser canvi, segurament, però el canvi més destacable és que per un parell d'hores tornarem a parlar d'aquest vent de gregal que fins i tot pot bufar en qualque cop moderat a Menorca, també al nord de Mallorca, fins al migdia. Després tornarà a imposar-se el vent de xaloc. I amb aquest vent el que farem també, el que tindrem serà moltes àrees de maror cap al nord, així i tot, encara que tinguem vent del nord, a màximes de 30 a 31 graus. En el cas de Menorca, 33 de manera puntual, 34 graus, sobretot a punts de Raiguer de Mallorca, també del Pla de Mallorca, ambient assolellat a Eivissa i Formentera, aquí el vent serà més allevantat, també en qualque cop moderat. Per tant,
Demà temperatures sense gaires canvis. El que dèiem, demà de matí, un parell d'hores, fins a mitjan de matí, entrarà aquest vent fins a força 4 de component nord, després s'imposa el saloc, on és de 70-80 centímetres cap a Menorca, entorn amb dels 60-70 a la resta, però això sí, al llarg dels pròxims dies anirà millorant aquest estat de la mà. I és que dissabte tindrem novament una jornada marcada pel sol, la temperatura més alta a l'interior de Mallorca, ja 35-36 graus amb aquest vent novament amb de xaloc que s'imposarà a tot arreu. I amb el vent de xaloc el que farà és que encara diumenge perdem de temperatures més altes. Serà un dia càlid diumenge novament amb màximes que preferentment a l'interior de Mallorca podrien arribar als 37-38 graus. Sí que a Menorca i a les Pitius es quedaran en torn dels 33-34, però tornarem a tenir sensació de basca. Atenció perquè dimarts s'acosta un nou canvi de temps, increment de núvols, possibilitat de qualque petita brusca, però sobretot tornaria a entrar aquest vent del nord i això faria refrescar de manera moderada novament la temperatura. Per tant, el que tindrem durant el cap de setmana cada vegada més calor, però per ja ser que no durarà gaires dies. Per més, que vagi bé. Adeu.